Sí, claro que he llaurat, sí. I he enganxat la mula en la ladra jo, l'ha posat els parells i l'ha enganxat, sí, i he llaurat en la ladra, en la vertedera, ha tregillat en ella, sí, ha fet moltes faenes, sí. Pues jo tenia 9 o 10 anys, sí. Ja, inclús enganxava el carro jo, a l'animal, li posava la ritranca, el culleró, el francalet, tot s'ho posava i l'enganxava, però com estava acostumbrat, doncs pillava i en un moment la tenia emparellar, sí. Jo en la tregilla, no sabia molt, perquè, clar, un manyaco, però sí, en el rulo també, fent els sols dels melers, en el rulo. Ara, fes-te'n a rular, i jo m'enganxava en el rulo i me n'anava a rular per plegar l'armela, perquè estiguera el terreny planet. Totes aquestes feines era fer, llaurant la mula, també moltes voltes, sí. Claro, havia que madrugar, per la nit l'animal s'hi posaven garrofes, perquè estiguera l'endemà ben alimentat l'animal, perquè, clar, si se'n va tot el dia a llaurar, tens que donar-li a menjar. Per la nit, hay que posar-li garrofes, perquè tinguera força l'animal per l'endemà, que estiguera ben preparat. I sí, donar-li a beure, el que li fera falta, ferrar-la, venia el ferrador, venia l'esquilador, tot, sí, igual que avui un tractor, hay que posar les cobertes, hay que canviar l'oli del motor, l'animal havia que el temps se posava així en poc lleig que això, mon pare, entra palla que va ploure i havia que entrar palla i segar herba perquè si plovia que a veure què menjar per l'animal. L'animal no sap si és diumenge o si plou, ell té que menjar. I jo pallaes, n'he fet moltes de pallaes, que això és palla seca que la remulles en aigua i li poses farina de cibà i això l'animal està hi menjant. Quan no podia segar herba perquè estava plovent. Fins inclús els mates de faves se secaven per guardar-la per donar-la a menjar en l'hivern als animals. O sigui que era una feina també sempre en el bancal i sempre segant herba per secar-la, girant-la en una canya, enllugant-la, tindre que menjar per l'animal, això era així, secant el fem. Tot se feia tot en el bancal, se feia la herba, se feia tot, la palla sembraves, venia la màquina a batre i fer el paller i fer, tot, el pallús, camenya, tot, se feia tot. Sí, tot. I això ho ha viscut tot i a més no és que ho ha viscut, és que ho ha fet. Vaques, parells de vaques, que jo m'ha encantat els animals això tota la vida i m'encanten encara. Jo quan en la tele hi ha un parell de vaques a voltes aquí a la terra o alguna cosa això, doncs me se'n va la vista darrere d'elles, és que m'agrada això molt, perquè ho ha viscut, és un animal molt dòcil i feia una feina molt bona. Jo a ma casa anaven a llaurar rastoll d'herba, alfalfa, en la vertedera en les vaques, per sacar la soqueta, per donar a menjar als bous, que mon pare tenia bous, i fent una feina estupenda, molt bona, en la carreta igual, sí. Jo per ma casa passa la Mare de Déu, el dia de la Vengua, i m'agafo les vaques que duen la Mare de Déu per amunt i me quedo embobat mirant-les. Però la vaca era més potent, era com un tractor de 50 cavalls que uno de 100. Per una bona vertedera, li posava un bon aladre, la carreta carregava doble que
Clar, també hi havia carros que llevaven una riata de 5 o 6 animals o 4, també tenien força, però el vàquer era un animal de molta potència.